Ara fa molt poca estona que s'ha acabat un acte aquí a l'Hotel Comtes de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, d'aquests que en diem de precampanya dels que organitzem Convergència i Unió. I ha estat un acte en el qual hem reunit a molta d'aquesta gent que ha estat defensant el nostre projecte durant els darrers 30 anys, tant a Catalunya com en els municipis del nostre país, com també especialment, en aquest cas, a nivell de les institucions de l'Estat, del Congrés dels Diputats, del Senat, etc. Gent nostra de llarga trajectòria en aquesta línia de defensa de Catalunya, de la catalanitat, dels interessos del país. Bé, des del meu punt de vista, Catalunya aquests darrers anys no és respectada ni pel PP, que ha organitzat des dels seus mitjans campanyes de desprestigi contra Catalunya i contra el nostre autogovern, i tampoc és respectada per part del Partit Socialista Obrer Espanyol, perquè ha portat tota una sèrie una política de mentides, d'enganys, de prometre coses que després no ha complert i que ha fet que realment el país es sentís absolutament enganyat. Es pot demostrar que Catalunya no és respectada des d'un estatut que acabem d'aprovar i que encara està pendent del que decideixi el Tribunal Constitucional després d'haver dit tot Catalunya en referèndum que el vol. Ni tenim els diners que ens corresponen, ni ens deixen fer les lleis que ens corresponen, ni, per exemple, sense anar més lluny, encara esperem un AVE que quan a Madrid no sabien ni el que era, nosaltres ja els donàvem els planells perquè ja els teníem fets l'any 88, l'any 89. Catalunya no és respectada a Madrid, en primer lloc perquè el govern de Catalunya, el tripartit, ho fa malament. Però a part de fer-ho malament és que, esclar, el govern de Madrid, que està en mans del PSOE, considera que els temes de Catalunya els resoldrà per via de partit, per via de disciplina de Madrid. Per la corretja de transmissió de la disciplina de partit, la Moncloa considera que mana sobre Catalunya i, per tant, no la respecta. Els partits que donen suport al Montilla, que formen part del tripartit, han fet una política a Madrid molt equivocada, molt sovint de petulància, de plantar cara d'una manera, diguem, provocadora i, en canvi, de no ocupar-se de debò de resoldre els problemes amb qualitat parlamentària. Els que hi estan al front de la Generalitat el que estan fent és convertir-nos en una simple administració, com si fóssim una diputació qualsevol, i no donen aquella força, aquella empenta, aquella il·lusió que Catalunya sempre ha donat en el conjunt de l'estat espanyol. I al no donar aquest exemple, els altres que no ens poden veure ja d'una manera atàvica, el que fan és regatejar tot el que poden perquè quedem sense l'oxigen, ni econòmic, ni moral, ni cultural, per poder tirar endavant. El que cal en aquests moments són unes institucions amb gent al davant que realment estimi i cregui en Catalunya. Hi ha aquesta sensació que aquestes eleccions al final és cosa de dos, no? O és del Partit Popular o és del Partit Socialista. Jo crec que això en termes catalans és un error tremend, perquè ni populars ni socialistes i populars, quan estiguin en la Moncloa, actuaran a favor de Catalunya. Al revés, moltes vegades aquest poder que tenen ells a nivell espanyol l'hem de contrapesar, l'hem de contrabalançar, no? Jo crec que en termes catalans i catalanistes la gran força política que pot fer aquest contrapès i aquesta defensa dels interessos del país és Convergència i Unió. Crec que això, a més, s'ha demostrat molt en aquests darrers 4 anys, perquè hem tingut a Catalunya el tripartit socialista i Catalunya no ha anat bé, claríssimament, i hem tingut a Madrid una Esquerra Republicana que ha influït molt, però que a la realitat ho ha fet sense resultats. Per tant, ja tenim l'alternativa del que podia ser Convergència i Unió, i aquesta alternativa no ha estat reeixida. Per tant, jo crec que ara més que mai torna a ser important que Catalunya tingui una força política, que la tingui com a prioritat, que sigui eficaç en aquesta defensa dels interessos del país i que, a més, pugui actuar amb les mans lliures. Jo acostumo a dir que hem fet bé els deures durant molt temps, també a nivell de la política espanyola, hem ajudat molt en allà, hem fet els deures. Potser amb alguns errors, jo ja ho admeto, però generalment hem fet els deures, però ara també és l'hora que Catalunya reclami els seus drets. Drets nacionals, drets de país, drets des del punt de vista del progrés de la seva economia, des del punt de vista de la creació de la nostra societat, del benestar, tot això, no? També drets nacionals i drets d'autogovern. Crec que nosaltres hem de fer entendre al poble de Catalunya que ara no val quedar-se a casa, que tampoc és bo votar en blanc, perquè en definitiva tot això són xecs en blanc a favor del Partit Popular o del Partit Socialista, i que ara més que mai necessitem, per fer respectar Catalunya, plenament també a Madrid, que hi hagi una formació política com la nostra, com Convergència i Unió, d'experiència contrastada, amb errors, torno a dir, amb algunes debilitats, també és veritat,
amb algunes mancances, també és veritat, no ens n'hem d'amagar, no? Però finalment amb una trajectòria doncs, clara de defensa de Catalunya i de defensa dels interessos de la gent de Catalunya.